Bé, bon dia, gràcies a tots per la vostra assistència. Estem avui aquí per presentar un fitxatge estrella del Nàstic, el nostre golejador, l'Àlex López. Estem molt contents que ell estigui aquí, molt contents que s'hagi decidit a firmar pel Nàstic. Ell firma per 4 temporades, el Nàstic ha arribat a un acord amb el València, paga d'un traspàs, i tenim màxima confiança en ell. Era una prioritat la primera prioritat, diria jo, de l'Emilio Viqueira i del Vicente, del nostre entrenador, i com es deia, estem encantats, molt encantats, que estigui ja al Nàstic. Ell s'incorpora ja aquesta tarda als entrenaments, i bé, i esperem que sigui el nostre fitxatge, Àlex. Ell va néixer a Barcelona, però és de Calafell, ha viscut sempre a Calafell, i ara, doncs, com tots sabeu, estava a la disciplina de València, i des d'avui és jugador del Nàstic. Bé, jo se'l passo perquè li pregunteu el que considereu. Bueno, al final suposo que tot, la grandesa del club, la categoria, les ganes de donar un pas endavant, de progressar com a jugador i com a persona, jo crec, també. Bueno, quan va acabar la temporada m'ho va dir l'Òscar, el meu representant, i des del primer moment li vaig dir que jo tenia ganes d'això, de donar un pas endavant, de jugar una categoria superior i de vindre aquí a Tarragona. Bueno, ha sigut complicada, perquè al final també el València, doncs, no volia que marxés i tot això, perquè em volia tindre el filial, però jo crec que ara a València és complicat donar un pas endavant i arribar al primer equip, i crec que per progressar com a jugador el millor era vindre aquí. Sí, bueno, la responsabilitat al final és la mateixa, és vindre aquí, fer-ho el millor possible, donar-ho tot per l'equip, pel club i donar les gràcies al president i a l'Emilio per la confiança que han tingut en mi.